La llengua catalana és la columna vertebral de la nació catalana. Defensem-la, protegim-la. És una llengua que ens agermana, que ens iguala. Si ets català d'arreu, si ets catalanoparlant i vols defensar la llengua amb nosaltres, t'esperem, envia'ns un missatge a la conta de Twitter de No canvies la llengua i col·labora amb nosaltres per poder fer un acte de reivindicació de la llengua catalana. T'esperem.